Molt bé, i per acabar, quin paper creu que tenen les xarxes socials en la lluita contra l'analfabetisme digital? Això és una de les accions motivadores. És a dir... L'excusa, no? És l'excusa, és una d'aquelles coses que li pots trobar utilitat. Igual que li trobes utilitat, també trobaràs molt de detractors que te diran que no serveixen per res, no? O per perdre el temps. Però jo penso que cada vegada més hi ha gent, jo m'he trobat amb gent del meu entorn que jo els hauria titllats d'esclosos digitals i que per la meva sorpresa se m'han incorporat a lo digital a través de les xarxes socials. És a dir, que d'alguna manera gent que jo segurament no hauria apostat perquè fossin uns usuaris intensius ni tan sols tinguessin previst tenir connexió a casa seva a internet, sí que en tenen, i molts, és a dir, no és només un exemple aïllat i aquestes coses, sinó molta de gent que ha empleat les xarxes socials han servit com a motivador i s'han convertit en uns usuaris més enllà de lo que és pur usuari, pur i dur, que pengen vídeos, fan no sé què, vull dir, aquestes coses. Són actius. Són actius, són usuaris actius, i això ho han fet perquè justament, i sobretot això és el segment de més joves, però també és de més grans, no? Si me demanaves accions motivadores, per exemple, això va ser una campanya publicitària, però que no era una invenció dels publicitaris, sinó que era una realitat contrastada, la típica cas de padrinets que tenen el net estudiant fora i que s'han comprat l'ordinador perquè han vist que a través de l'ordinador primer eren els correus electrònics, després ara us ho poden veure. Vull dir, jo això ho veig també molt a prop, vull dir que gent que està, ja tenc el meu fill en fora i jo no som un padrinet encara, però he vist gent del meu entorn que queden meravellats, que mai haurien pensaven que això d'informàtica era perdre el temps, internet era una manera d'estar del pes i perdre el temps, i quan han pogut veure el net, quan han pogut veure un familiar i han pogut interaccionar amb ells encara que estigués a sol d'aquest món i veure'l, i era més gratis, perquè bàsicament, bueno, gratis no, per has de pagar la connexió a internet, però quasi millor que el telèfon, o jo mateix quan m'he anat en fora i he estat en fora, que he viatjat molt darrerament, i això d'estar connectat contínuament amb la família i això, i la gent de l'entorn que no són usuaris i veuen això i fan un pensament. Vull dir. I són aquestes coses que realment en el final se produeix, i en les xarxes socials i aquestes coses, se produeix una inversió que jo crec que és molt important, que és inversió que passen de dir, mira, aquests pirats que perden temps amb això de fer això, no, però fos que aquella pot parlar amb el seu net i jo no, aquella té el seu germà salt aquest damunt i de tant en tant hi parla i jo només m'he de conformar el telèfon, i encara, aleshores totes aquestes coses són les que fan, supos que ara costa molt a aquestes generacions, però també un factor que no s'ha d'oblidar és el factor de poder veure televisió a través d'internet, és a dir, hi ha a YouTube, hi ha no sé què, és comunió aquella, vull dir, hi ha coses d'aquestes, no? És a dir, tot això és el que afavoreix aquesta integració. Dit altrament, hi ha una cosa, que és un factor que no hem de perdre de vista, que mai com ara la humanitat havia disposat d'una tecnologia tan peculiar com aquestes, les tecnologies digitals, que serveixen, és a dir, el mateix per fer feina, per formar-te, per l'entreteniment, per lleure, per comunicar-te amb qui sigui, tot és a través del mateix aparell. Vull dir, ara, antes era l'ordinador, ara ja hem de posar més coses, hem de posar el mòbil, però el mòbil actuant fem feina com ordinador, o les tablets, aquestes coses. I això, fins que no ho arribes a entendre de que, clar, jo, per exemple, jo mateix ara com a vicelector de tecnologia i d'una universitat online, te pots comptar, vull dir, què he de dir, no? Sí, sí. Però fins que no arriben a concloure això, a veure que quan estàs... Jo record, per exemple, per parar-te un exemple, quan el meu director, jo els primers... Quan acabava la tesi doctoral, passava moltes hores davant d'una màquina, la primera màquina que va arribar en el centre allà on estava, no? I el meu director de tesis considerava que era una pèrdua de temps. No crec que ara hi hagi aquest director de tesis que s'atrevís a dir-li a un doctorand
el temps que passes aquí es perd el temps, perquè bàsicament en aquell moment teníem un ordinador perdut per allà i ara tothom té l'ordinador damunt la taula, vull dir, ja ho dins la butxaca o calagat, no? Però això és qüestió també és una qüestió generacional, és a dir, tampoc no hem de perdre de vista que els cerques més grans tenen problemes i probablement no s'acabaran d'integrar de tot, però també és ben cert que els joves mos passen la mà per la cara, o mos passau la mà per la cara. Una cosa compensa l'altra. Una cosa compensa l'altra, vull dir, cada generació té el seu i això és un problema, una qüestió generacional imparable. O sigui, que no,